de sobte em vaig com marejar. I una marejera, una suor freda, però bueno, bé, no em passava, i quan vaig veure que realment no em passava, clar, allò no era un mareig normal, perquè ho vomites o... Llavors dic, bueno, doncs truca al metge perquè no ho veia clar. Vas començar a tindre la sensació de que em faltava aire. Aquesta mancança d'aire va passar amb una pressió al pit. D'aquesta pressió al pit vaig notar que anava cap a l'esquena i de l'esquena cap al braç esquerre. Doncs jo em cansava moltíssim a la feina que tenia, havia de parar quan pujava escales i bueno, pel carrer també havia de fer diverses parades. Llavors vaig anar a la cardiòloga i em va dir, bueno, farem diverses proves per detectar altres malalties. Vaig pujar a l'ascensor, vaig mirar el típic el mirar que hi ha a l'ascensor, vaig veure que aquella cara estava feta a caldo i quan vaig arribar a casa el primer que vaig fer és trucar a una ambulància que tinc un infart. Tothom corrent, els meus fills petits i la meva dona, ui, ui, què passa? I la meva petita, que té 10 anys, va dir, truqueu al 112. I llavors la prova determinant va ser la prova d'esforç que em van fer al clínic. L'únic que psicològicament no estàs preparat, no saps què passa, per què t'ha passat, perquè tampoc era una persona ni fumadora, i una dieta normal, esportista, vull dir, no saps el motiu i encara te lo preguntes per què, no? I que veus que no, que la vida no t'ha canviat, l'únic que has de tindre una mica més de cuidar a l'hora de l'alimentació, esport, que és el que feia abans, i ja està. L'únic que ha canviat és la dieta, entre cometes, que no és ni dieta, és simplement hàbits d'alimentació. En general, em prenc les coses amb molta més calma i que moltes coses dic... No estic per tantes hòsties, perquè moltes vegades ens amoïnem per coses i fem coses que no tenen cap sentit. La vida, evidentment, m'ha canviat, amb més qualitat de vida. Ara doncs, em prenc les coses amb més calma, faig dieta mediterrània, faig esport, bueno, esport, faig marxa nòrdica, exercicis aeròbics, ballo a casa, que ho aconsello a molta gent, que es posin i ballin una miqueta. Que s'agafi la vida amb molta alegria, molta il·lusió i que no passa res, que la vida continua i que i som gent normals, que no som gent que digui, ostres, no podem fer res, es pot fer de tot, igual, inclús millor que abans. Molta tranquil·litat, que no es mengi el coco, perquè que t'amoïna molt quan estàs allà a dir, i quan em tornarà a agafar? Sobretot perquè... Bueno, jo anava una mica amb la cosa de com que em vaig marejar, no era cap símptoma típic d'infart, doncs penso, ostres, i si em torno a marejar, he d'anar al metge, no he d'anar al metge, o potser m'agafo un infart i no me n'entero. O sigui, és com una angoixa que no, vull dir, que estiguem tranquils, que un cop tan desembossat, diguéssim, doncs en tens per una temporada, si més no. Vull dir, si menges bé, si fas una mica de, ja no et dic esport, però de dir, doncs bellugar-te, tot això en principi ha de funcionar.